Jo no en Cati i estic aquí amb meu home i jo des de l'any 2006, fa 14 anys. I bueno, vàrem començar com una friteria, era una friteria que funcionava molt bé, li vaig comprar una dona que era una super fritera. I bueno, les coses va venir la crisi de 2008, això se va començar a baixar un poc. I el meu home, que és veritat que té molt d'inicis i moltes propostes, vàrem començar a fer suc de taronja. I des de taronja vàrem començar a mesclar i a fer pues, el millor suc de palma, perquè és que són boníssims, el millor. Carbera, ho dic per carbera. I bueno, i combinàvem el vendre fruita amb el suc i ensalades de fruita. I bueno, no sé què t'he de dir, m'agrada molt despatxar, tractant la gent. I bueno, sempre vens tots els dematins pues, molt il·lusionada, com anirà tot. I bueno, hi ha dies molt bons, i hi ha dies menys bons, i hi ha dies que se fan llers, i dies que ve super gent super agradable. I bueno, te duen una vegada regalos i tot, te conviden un cafè, és que és superbé tractant la gent. Després també hi ha gent tot el contrari, que no... Però, bueno, que dius que se'n va aviat. I res, pues aquí estem intentant sobreviure a tot el que ve en aquesta vida, a el que tenim ara, a el que hem tingut abans. Els estius solen ser molt bons perquè, clar, el turisme aquí a Mallorca pues, és necessari per tothom. Jo, la primera que ho reconec, que lo necessit, vamos. I és vera, és el que aquest any m'ha fet molta falta. Però, bueno, tot això passarà, com passa tot, i seguirem, i aquí lluitant com sempre. I bueno, esperant pues eso, que també sigui avui un bon dia i vendre molt i que s'acabi el gènere i que la gent li digui que tot li ha agradat molt i que estava molt bo aquell meló, aquella cindri. Hola, bon dia, el meu nom és Isabel Mas Guades i tinc el puesto d'aquí dins el mercat que me dedica a xarcuteria i degustació. Des de l'any 91 estic fent feina aquí, som la segona generació i bueno, jo com a dona estic encantada de fer feina aquí. L'horari del mercat sempre m'ha anat bé per compaginar amb la meva família i bueno, hi ha dies que són més durs uns que els altres perquè bueno, no són la dueña i no me permet lo millor tenir una sèrie de vacacions, no cuidar tant els meus infants, però bueno, per una altra part estic contenta perquè m'agrada l'ambient, m'agrada tractar molt amb els clients, donar moltes idees i sempre cuidar el que és el mercat tradicional. Som Isabel Torres i fa feina per Pescadors Carmen i duim aquí, des de... vaig començar a venir els dissabtes a ajudar els de 13 anys. I començava a venir cada dia des de 7, entonces ja fa 35 anys que estic al mercat. I aquí, en el gremi d'espeix, normalment sempre han estat les dones les que han dit les pesqueteries. I els homes han estat com una ajuda, però les dones eren les que duien les compres, la venda, els clients i tot. I després de que nostra, els al·lots i tot el que venia darrere. Hola, jo som la Loli. Fa quasi 29 anys que faig feina aquí en el mercat. Quan ja vaig començar, aquí només hi havia peix, ara hi ha restauració i hi ha peix, les pescateries. La veritat és que aquí les dones som el motor del mercat, més que els homes, val? I bueno, les coses han variat bastant, no? Antes era tot com molt d'aquí i ara ja tenim molt més turistes, això ja és més de gent de fora. I el que s'intenta és cuidar molt la gent d'aquí, val? El que més m'agrada de la meva feina és cuinar, perquè ho faig en tot el cop perquè m'encanta, i tractar sobretot amb la gent, i interactuar amb ella, val? Sobretot perquè la gent gran t'ensenya moltes coses, la gent jove amb les tecnologies i també venen i també te diuen coses, i la veritat que molt bé. No? I d'aquí, pues, això, de que estàs cara en el públic, però també estàs fent la teva feina i la veritat que és un conjunt molt guapo, no? Aquí a dins el peix, on nosaltres estem, que estem en el bar després, pues, bueno, tot tenim una relació molt bona dins la pescateria, perquè tots procuram ajudar-nos uns en els altres, no? Perquè a casa i la fi són com una petita família. Són la mar. Mira, no, jo fa pues, de més 28 anys que faig feina aquí, en el peix, en el mercat de l'Olivar.
I bueno, estic molt contenta perquè és una cosa que m'agrada molt, la veritat. Jo m'encanta estar en el públic, però públic de casa, saps? I pues nosaltres ara ja n'hi ha menys en el mercat, però bueno, luchem i ens agrada molt. Esperem que sempre això duri molt, molt d'anys. Hola, sóc Amarga. Duc des de 18 anys aquí en el mercat de l'Oliva, ara en tinc 41, o sigui que tot una vida. I bé, la meva paradeta se diu és molt bo, del mercat de l'Oliva, i ens dedicam a productes de la nostra illa. Venen sobrassades, formatges, olis, moltes cosetes molt bones. I bé, som mare també, intent compaginar lo de mare, casa i feina, però bueno, tot és molt divertit quan estàs a un lloc que t'agrada, que és tot una família, que els clients són com una família, i bé, seguim endavant. Són Maria del Mar Benavente, de Noguera, de la polleria Antònia de Noguera, del Mercat de l'Oliva. Duc 31 anys fent feina en el mercat, i és una cosa que sempre m'ha agradat perquè ho he vist a la família, que ja hi havia la meva predina, tots els meus tios han tingut puestos en el mercat, i ma mare. Jo anava a escola, però sempre m'agradava molt els dissabtes venir en el mercat, i a poc pues, vaig acabar d'estudiar i me varen dir si volia seguir o fer feina en el mercat. I vaig optar per venir en el mercat. La veritat que és una vida que m'encanta perquè m'agrada molt la relació amb la gent. La veritat que en quant a amistats fas molt bones amistats, en sort veïnats. És veritat que és una feina que t'has d'aixecar prep, però bueno, t'aixeques amb alegria perquè fas una cosa que t'agrada. És veritat que en sort temps ha canviat la manera de servir en el públic, perquè antes a lo millor venies i feies poquets elaborats, més s'enduien les coses senceres o pollastres per fer en el forn, doncs pues ara no, ara la cosa ha canviat i hem de fer elaborats croquetes, bistecs rebossats, normal, perquè la dona fa feina i quan t'arribes a casa teva, a lo ràpid i lo pràctic. I la veritat que estic molt contenta de la vida que ella fa. Soy María José Cuenca, Vicente, soy frutera. El puesto era de mis padres, lo llevábamos mi hermano y yo. Mis padres se conocieron en el puesto, era de unos dueños y ellos al retirarse se lo vendieron a ellos. Se casaron y nos tuvieron. Mi hermano estudió electrónica industrial y decidió trabajar en el puesto y yo empecé magisterio y lo dejé y me dediqué también al puesto. Servimos a restaurantes, yates y nos especializamos un poquito en cosas diferentes. Me encanta la vida del mercado, me encanta el trato con la gente. El mercado me gusta mucho, es como un pueblo, es muy familiar. También hay sus rencillas, la gente y tal, pero si te llevas bien, yo me llevo bien con todo el mundo, la verdad. ¿Qué más? Mi hermano se dedica más a los pedidos, yo cara al público. No soy nada vergonzosa y no sé qué más decir. Especialidades, pues me gusta mucho el tema de las setas y las trufas, el tema de lo que viene siendo un poquito productos gourmet. Frutas exóticas, frutas y sobre todo fruta y verdura que no se puede encontrar, ruibarbos, salsifis, micromezclun, sakuras, daikon y toda variedad de trufas, tubermelanosporum, annatum, mesetericum, uncinatum, estibum, hay una gran gama de trufas. Bueno, bon dia, el meu nom és Pilar, bueno, me coneixen aquí la gent per el Bazar Olivà. Lo que més m'agrada de treballar aquí, que ja fa 8 anys que treballem aquí, és el tracte amb els clients, que és el que més m'agrada, el tracte directe. I, bueno, la meva afició és la música i llegir molt. Pilar, me coneixen més com a Pilar, i faig feina en el mercat de l'Olivar, la floristeria, Flors Pilar. Fa 12 anys que duc aquest negoci, ha estat dur i segueix sent dur. El que m'agrada més de l'Olivar és que és la segona família. Tens una família de sang i després tens una segona família de negoci. És que l'has de tenir perquè si no la tens se passa malament conviure més de 10 hores dins l'Olivar. I ha canviat el mercat? Ha canviat.
per part ha canviat cap a bé i per part ha canviat cap a malament. Hi ha les dues coses. Enyor l'antic, però bueno, ens haurem d'anar modernitzant. I la dona jo la veig aquí en el mercat com a dona lluitadora. Yolanda Monteagudo, faig feina en el mercat de l'Olivar, tenim un puesto que són les cireres, és una fruiteria. Bueno, fem feina amb el meu home, el meu fill, una lotota com s'ajuda. Estic content de tenir aquest puesto, no és una cosa que em feia molta il·lusió, em va costar un poc agafar-la, però al final ho van aconseguir, el meu home ja fa feina d'això. I després, la veritat és que va ser una oportunitat. I estic molt content, ha hagut un canvi, els anys enrere hi havia moltíssima més de gent, fa un parell d'anys que ha baixat un poquet, però hem de dir que la gent és molt leal, no puc dir que no, i estem contents perquè cada any fem un poquet més de client, un poquet més de client, no m'esperen que amb això. Després, bueno, per dir, hem combinat la feina, per jo, quan se'n dona, en la fruiteria bé, no puc dir que no, m'ho aixecant molt pres, però contra resta després tenim quasi tota la rebaixa per nosaltres. I estem contents amb aquesta feina, no puc dir que no.